Molt bona tarda, majestats, benvinguts a Tarragona de nou. Majestat Carnestoltes, na concubina, amb aquesta vaga de comandament que us cediré, us cedeixo també el regnat i el comandament d'aquesta ciutat. Espero que imposeu el caos pacífic, la disbauxa i la irreverència. Visca el Carnaval Tarragona 2017! Carnavaleros! Carnavaleres! Soc el vostre rei! De tots! No d'uns quants. Tienes que hablar en la ley,